Els 12 regnes. L'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 13. Me'n vull tornar. Yoko, me'n vull tornar a casa. Oh, no ploris. T'entenc molt bé. A mi em passa el mateix. Ko! Ves a veure la reina impostora d'aquell immediatament i digue-li que la nova reina és aquí. Senyor. Oh, però Corin... Oh, però què? Què li ha passat? És terrible. Les males accions del rei l'afecten. Si us plau, senyor, torneu al palau de Suiko. El vostre pla ha fracassat. El regne s'ha de governar segons els designis del Déu del cel. Tu la pots matar, oi, Corin? No! Si no la mates, aquesta Kaikyaku destruirà el regne de Ko. Has de salvar el nostre món, és la teva obligació. Però, senyor... Mata-la! Senyor... No, ja n'hi ha prou. La Kirin és la teva altra meitat, no? Calla, Taika! Yoko! Corin... Per què? Per què? Què ha passat? Que la Kirin ha desobeït el rei i s'ha estimat més la mort. És la Shirei de la Corin. No, Corin! No et moris, sisplau! Corin! Corin... I ara què? I la meva missió divina? La Corin ha mort per evitar-te l'error gravíssim de matar la reina. Jo també moriré ara. Quan el Kirin mor, el rei expira abans que passi un any.
Per què? Molt bé. He decidit enviar els meus millors soldats a rescatar el Keiki. Em sembla molt bé. Encara no estic preparada per ser reina, però tot i així, no vull que el Keiki acabi com la Corin. Si rescatem el Keiki, la reina impostora caurà. Així ajudarem una mica al poble de Kei. I si el rescatem, el Keiki podrà provocar el Shoko? Sí, i segurament te'n podràs tornar. I tu què faràs? Jo també. Al capdavall és el que sempre he volgut fer. Però m'agradaria trobar l'Ikuya abans de marxar. Perdona'm per haver insistit tant que ens quedéssim i haver-te portat tants mal de caps. Ara sé on tinc casa meva i on vull viure. I jo també. Segur que te'n vols tornar? Sí, perquè si mai arribo a ser reina, estic convençuda que faré infeliç el meu poble. Em sembla que t'equivoques. Jo crec que seràs una bona reina. I jo crec que no estic gens capacitada per ser-ho. Encara vols que sigui reina? És clar, i te'n veig ben capaç. He après moltes coses en aquesta banda. La més important de totes és que sóc una estúpida. Yoko. De debò, és veritat, no ho dic per falsa modèstia. Sempre ho havia sigut, de fet. Volia fer content tothom i no tenia gens d'autoestima. Però ara vull descobrir la part de mi que no ho és. És com si comencés de nou. Vull millorar com a persona. Escolta, per què creus que Déu no fa reis als Kirins? Dius que ets estúpida, oi? Doncs mira, si el Keiki et va triar és perquè necessita la teva estupidesa i els teus instints bàsics. Ni tu ni el Keiki esteu complets l'un sense l'altre. Sou semibèsties com jo, segons com es miri. Us necessiteu mútuament. Dius que vols millorar com a persona. Doncs au, accepta el tron i sigues una bona reina. Així milloraràs com a persona. Acceptant la responsabilitat de ser reina, milloraràs ràpidament com a persona. Vine, Rakushun. T'ensenyaré una cosa. Què fas amb l'espasa? Què em vols ensenyar ara? Oh! Què és això, Horai? Abans, quan no tenia ganes de veure-ho, l'espasa m'ho ensenyava contínuament. En canvi, ara només ho puc veure si ho desitjo amb força. És casa meva. La trobo a faltar. Tinc uns bons pares i les companyes de classe. Potser no ens aveníem, però no era només culpa d'ells. Jo tenia poca qualitat com a persona. I per això tenia relacions de poca qualitat amb els altres. Em sap greu ser tan estúpida. I vull tornar a començar. Ara, si em converteixo en reina, no podré tornar a casa. Però, Yoko... Ara hi estic bé aquí. I estic segura que si me'n vaig m'empenediré. Però si em quedo, sé que també m'empenediré. Oh, vagi on vagi, trobaré a faltar el lloc que hagi abandonat. No et tombis. Ho sento, però ara no em pots veure. No he tingut més remei. Com a rosegador no m'hauries fet ni el més mínim cas. Mira, pots anar on vulguis, però quan no saps què triar, has de triar el que més et convingui. Si te n'has de penedir de totes maneres, tria l'opció que després te'n penedeixis menys. Vull veure com serà el regne que construiràs. Gràcies, Rakushun.
Uns soldats normals trigarien un mes a arribar al castell de Seishu, però aquests homes muntats en bèsties hi poden arribar demà mateix. Les defenses per damunt dels núvols són febles, i per tant he decidit que és per on entrarem. Yoko, segur que hi has d'anar, tu. Si vols et pots quedar, és decisió teva. Ningú t'obliga a venir. Vinc perquè vull. Es tracta del Keiki i no em vull amagar. Deixa'm venir a mi, també. Què? Et vull acompanyar. M'he portat molt malament amb tu fins ara. Et vull fer costat i, a més, em tornaràs al Japó. Esperes massa de mi. En Rakushun i jo parlarem amb els mandataris que fan costat als partidaris de la Joei. Els hi diré que la nova reina és molt i molt guapa i segur que els convenceré. Ja n'hi ha prou. Bé, Yoko, ja estem a punt. Anem, doncs? Quants són els enemics? 6.000. Cadascun de nosaltres en pot matar 1.000. Almenys tinc bons homes. La missió que tenim és rescatar el Keiki. No és necessari que prenguem el castell. La resta depèn de la Yoko. De mi? Si els pots convèncer que tu ets la reina, segur que t'entregaran el Keiki. Però és que encara no sóc de reina. Aviat ho seràs. Sigues valenta. Has d'actuar amb decisió, com una veritable reina. Però si no m'ho crec ni jo mateixa. Et va escollir el Kirin. Si convé, dona-li les culpes a ell. És el que faig sempre jo. Ja som aquí. És molt pitjor que el regne de Ko. El castell de Seishu. Consell! És el Ko el que ve? Senyora, aquests soldats no són dels nostres, són d'en. Què dius? Vinga, ànims. Compto amb vosaltres, soldats. Endavant, som-hi! No podem perdre la Keiyo. Yoko, vés a buscar el Keiki. Keiki, per fi. Què passa? Digues, no pots parlar? Oh. Espera't. Un moment. Gràcies. Oh, has recuperat la veu. Que bé. Sí. Perdoneu les molèsties, senyora. També estan sense veu? Sí. Tots menys en Jojo. És l'únic que pot parlar. Escolta, pots retirar l'ordre que li vas donar, sisplau? No vull que em deixi encara. El necessito. Majestat, veig que heu canviat. Jojo, ja ho has sentit. Em sents, Jojo? Moltes gràcies per ajudar-me. Us sento. I no es mereixen, senyora. Em pensava que ja no ens tornaríem a veure. Jo també. Mentrestant, l'Eno m'ha ajudat molt. Me n'alegro. I la Yuka també m'ha ajudat molt. Te'n recordes de la meva amiga Yuka?
I tant. No pots recuperar la forma humana? És que estaria despullat. Bé, anem a demanar ajuda a Leno. Juro que no abandonaré mai vostra majestat. Que no desobeiré mai les vostres ordres. I que seré per sempre el vostre servidor fidel. Ho accepto. Sembla mentida. Quina vergonya! No sabeu que raptar el Taiho és una traïció al Déu del cel? T'equivoques de mig a mig. T'han enganyat. La Joey no és la reina autèntica. Però què dius? Que no és l'autèntica? Esclar que ho és. El Kirin la va triar. Calla! Si la Joey és la reina autèntica, per què tenia el Taiho encadenat? Digueu! Algú de vosaltres les ha sentit, les paraules del Taiho? Per què s'ha quedat en forma de bèstia? El Taiho m'obeeix a mi. I si encara no us ho creieu amb molt de gust, us ho demostraré ara mateix. No pot ser. No m'ho puc creure. Obriu els ulls! No veieu que sou davant de la vostra autèntica senyora? I tu qui ets? Qui sóc, dius? Sóc en Shorio, Leno. Leno? L'autèntic Akeyo m'ha demanat que li prestés soldats per poder rescatar el Kirin de les urpes de la Joey, la reina impostora. Majestat. Oh, majestat. Majestat. Keio, majestat. Així va començar la història de la Yoko Nakajima. La reina impostora, la Joey, va fugir del castell amb els seus soldats i va ocupar el palau. Mentrestant, l'Enki i en Rakushun van convèncer molts mandataris perquè canviessin de bàndol. Els partidaris de la reina impostora van començar a perdre una batalla rere l'altra i al final el palau també va caure. Yoko, la nora bona. Has conquerit tot el regne en només un mes. El cap de Baku, en Kokan, m'ha ajudat molt. Jo he fet poc. Però mira això. Això és el tron. Que brut que està, però l'haurem de netejar per quan s'hi assegui la reina. On és el Keiki? No vull de cap manera que em vegi en aquest estat. Majestat, què ordeneu que en fem de la Joey? Podeu tornar al cos. Podeu tornar el cos a la seva família. La seva família deu haver marxat de Kei a hores d'ara. I no crec que puguem. Llavors, caveu-li una tomba al jardí del palau. Però què fas? Ha mort molta gent. En Rakushun em va dir que quan no sabés quin camí triar, havia de triar el que més em convingués. Per tant... Què et passa? No ho entens. L'únic que puc fer és no oblidar tota aquesta gent. No oblidar-la. Per això no tinc més remei que quedar-me. En aquell moment,
Em vaig adonar de tot el que havia perdut la Yoko embarcant-se en aquella història. I també em vaig adonar que la meva història encara no havia ni començat. Encara que t'acompanyi el Keiki, no et podem assegurar que arribi sana i estalvi al Japó. M'és igual, vull tornar. És clar, quan la situació s'hagi calmat una mica, buscaré l'Ikuya i l'enviaré cap a casa, també. Ah, sí? Em pensava que t'agradava l'Ikuya. Què dius ara? No és fàcil ser reina, oi que no? Yuka, podem marxar? Sí. Adéu, Yoko. Trobaré un home que m'estimi. M'hi casaré i faré una vida normal. I tindré moltes criatures. Adéu. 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 I va ser l'última vegada que la vas veure? Em sap greu no poder-la ajudar més. Hi penso tan sovint, pobreta. I de vegades me'n recordo que era massa patidora. Espero que allà on sigui hi estigui bé. No ho crec. Em sembla que tenia moltes ganes de tornar. Esclar, perdona'm. Perdona'm, filla meva. Perdona'm. I diu que també va desaparèixer? Sí, va a l'institut de nois. Va desaparèixer de sobte, com la Yuka, la seva filla. Però no només això. Què vol dir? Doncs que li passen unes coses molt estranyes. Va! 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 M'ensenyes què estàs pintant? T'has inspirat en el lloc on vas passar un any, oi? Qui ets, tu? Tu ets un noi que també va desaparèixer, oi? Et dius... Kaname. Kaname Takasato. Perquè ara estan calma i dorm. I dins la història en el temps busco el caliu de la gent. En un món que ja és passat, entre la pluja dels anys, i encara que acabi aixafada, a mi res no em podrà aturar. I d'aquell món arribaré als confins, perquè sé que algú m'hi guiarà. És la Yoko Nakajima, la Keiyo, la reina de Kei. Va néixer a Taika. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes. L'ombra de la lluna al mar de les tenebres. Capítol de transició.